Ahoj, hola, em dic Adéla, soc de Praga, de la capital de la República Txeca. Com podeu veure, és un lloc meravellós. La meva llengua materna és el txec, txeques. Soc dinamitzadora dels tallers de llengua i cultura txeques en la Universitat de València. Si voleu aprendre a pronunciar aquest embarbussament que no conté cap vocal i saber què significa, i moltes coses més, com ara que l'esport nacional de la República Txeca és la cervesa. Nastra-vi, salut! Un altre. Un altre. Un altre. Que en txec, de set no és de set. Apunteu-vos al taller de txec, ens hi veurem. Podeu veure, en la República Txeca sempre fa bon temps.